vivia justament en el carreró i el que avui és l'entrada de l'escola era el seu corral en la casa que tenia. Recordo que ahir n'hi havia una figuera molt gran i jo me passava molt de temps dalt i de quan en quant, el mes de setembre, menjava unes figues que encara no m'he oblidat del seu sabor. L'escola per mi va ser una cosa molt interessant i molt divertida. Tinc molt bons records. Encara me'n recorde el primer dia que anava, perquè jo havia estat de xiquet en les trinitàries i les monges sempre m'havien donat classe. I recorde quan me vaig canviar així que el primer dia estava molt preocupat perquè mos anava a donar classe un mestre. Canviava de professores dones a un professor mestre. I me recorde molt bé de don José, que era el mestre que mos havien assignat. Tenia un porte molt de l'estil de l'època i tinc bons records dels amics, dels partits de futbol que jugaven. I també me recordo una cosa molt curiosa, i era que de vegades interrompíem la classe i eixíem als balcons perquè passaven els soldats que estaven en la part dalt de Godella i passaven, i quan agarraven el carrer Major, agarraven un poc aire de desfile i llavors feia una cosa molt interessant, especialment per nosaltres, que érem tots xiquets de 10, 11, 12 anys. La meva feina com a mestre és condicionada completament de l'experiència que tingui com a alumne en el col·legi de Sant Bartomeu. Especialment nosaltres teníem un grup d'alumnes, de professors, que eren molt entusiastes. Me recordo de don Alfonso, me recordo també de don Guillermo, me recordo també de don José i especialment de don Vicent Alonso. Va ser un professor que va marcar molt en el sentit que tenia un compromís molt fort en l'ensenyament i després també a la seva manera també buscava introduir novetats en les classes. Recorde que el primer francès que jo vaig escoltar era d'un disc de 45 revolucions que ell mos duia i que encara puc recordar algunes de les frases que apareixien ahir. Curiosament, després, quan he tingut que utilitzar el francès, sense haver anat a ninguna escola ni a ninguna acadèmia, en el que vaig aprendre en el col·legi m'he pogut defensar i me defense perfectament quan vaig a França. I també n'hi havia una altra cosa que m'ha marcat molt, que va ser el viatge que vam fer a Madrid quan estàvem en segon de batxiller, que anàrem per primera vegada al Museu del Prado, a l'Escorial i totes aquestes coses. Jo pràcticament no he hagut any que no hagi fet un o dos viatges als meus alumnes a veure museus, a veure ciutats noves, i la diferència està que antes anàvem a Madrid i ara els viatges no sols són a Madrid, són també a Londres, a França, París, Roma. Crec que com a professor isqui marcat dels meus anys d'alumne en el Sant Bartomeu de Godella. Quan havia acabat ja d'estudiar la llicenciatura, s'obria per mi un moment difícil perquè m'havia casat, no tenia un treball estable i és l'època de tots els joves que estan en aquest moment de canviar de la joventut a ser ja majors d'edat, a crear la família, i me vingué molt bé que me varen admetre com a professor perquè jo havia començat en les escoles del Molí. Vaig estar un any de professor allí en alumnes de bàsica, però així ja passia a donar bàsica i un poc de batxiller. Entonces recorde que van ser uns anys molt interessants perquè va coincidir en tot el tema de la transició democràtica i es varen viure d'una manera molt especial. Els alumnes en determinats aspectes estaven molt motivats i tot allò va facilitar un poc la meva tasca. Però ja una vegada tenia una certa estabilitat comencia a preparar les oposicions i recorde que en l'any 78 crec que 4 professors dels que estàvem ahir vàrem aprovar i tingueren que abandonar el centre. Però recorde molt bé d'aquells anys i tinc per als alumnes
un apreci molt gran.